Volta a Catalunya. Avui toca Girona-Llançà, uns 80 quilòmetres. A veure què tal anirà el dia. De moment no plou i fa fresqueta, això sí, però bueno, normal. I són 3:45 del matí. Pues comencem. Estem sortint ja de Girona. Mira que ben parit que interrompíssim el xulo que tenen aquí a Girona. Via verda del Congost, diu aquí. Està guapa, aquí el riu, deu ser el Llar, el Tordera, no sé quin és. Està guapo. Porto ben bé 8 o 10 quilòmetres per aquí. De conya, ni un cotxe, només el sonioret dels ocells, i la carretera passa per aquí al costat. La veritat que molt bé. És res, deu tindre un desnivell d'un 0,5 o un 1%, no gaire més. Perquè en teoria ara estem pujant, però res, molt poc. Vinga, continuem, parròquia. Mare de Déu. Hola! Quina putada! Hòstia! I com ho foto jo, això? Joder! Vaya putada, me cago en el comut dels collons. Hòstia! Que va. Bueno, ens mullarem els peus, Quina merda, tu. No, per sobre les pedres és impossible. Bueno. I no patinar i no caure, clar. Bueno, peu a terra, tu. Vale, peu empapat, vinga, me cago en la hòstia puta, Joder. Bueno. Hòstia puta. Bueno, aquesta sí que no me l'esperava. Bueno, el que té. Bueno, peus mullats. Bé, és el que dic jo, ja s'assecaran, tu. Bueno. Mira que guapo aquest tros, Ja veiem. Encara porto els peus mullats, però bueno, ja es van assecant. Aquestes són les sorpreses del comut. Clar, si un tio va amb una bicicleta normal, passa per sobre les pedres, però clar, és que això pesa quasi 50 quilos. Jo no puc aixecar-ho. Bueno, i menys mal que no era més fondo. Aquest poble és Cervià, que és el típic poble aquests, carretera, cases a la dreta i cases a l'esquerra. Un trosset d'asfalt, bueno, no va malament. Són 7:45.
Ara m'ha fotut pel mig del bosc una pujadeta que Déu-n'hi-do la pujadeta de la que arribo d'ara. Sí, menys mal. Ja és pla. Menys mal. Pobles més macos, Que maco que és l'Empordà. Mira quines casetes, tu. No sé quin poble és. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el que raja. Ara el preguntaré a aquest senyor. Ui, no, aquest és guiri. Aquest sap menys que jo. Bon dia. No sé quin riu és. Bon dia. Ja he desfet tot el camí que he fet abans i torno a la carretera, tu. Ja
i a les sorpreses cap, tu. Si tinc que donar més volta la dono, però tot és asfaltat i... M'ha enganyat el Comut i encara cap amunt ja veig que per aquí no. I ara he posat el Google i el Google em diu que doni mitja volta i que cap aquí anava cap al Cap de Creus. No, mitja volta. Però hòstia, mira que he pujat, Bueno, la tecnologia també falla. I això que em vaig baixar el mapa sense tindre cobertura. Però, noi... Bueno, em volia fotre per aquell puesto jo no podia tirar. Impossible. Bueno, a veure, Google normalment sempre et posa per camins millors.